Bueno, comencem, sisplau, perquè si no se'ns anirà el temps molt enllà. Estem a l'AIWIC, a la setmana de l'AIWIC de la UBIC, la setmana digital, amb el lema Els sensors són els sentits. Dins d'aquesta AIWIC teníem programada aquesta conferència avui amb en Tomàs Moré. Seré molt breu per presentar-lo. En Tomàs Moré és responsable del programa Internet Segura del CSICAT. El CSICAT és el Centre d'Internet Segura de Catalunya. I la missió d'aquest programa, per tant, ell com a responsable, sobretot és una funció de sensibilització a diferents col·lectius, tant a famílies com a educadors, com a infants i joves, sobre aspectes de seguretat a internet. Llavors, amb aquesta campanya de sensibilització, ells tenen una web, que segur que en Tomàs us presentarà, en la qual podreu trobar diferents recursos, vídeos, activitats, xerrades, conferències, bueno, etc. Multitud de recursos al voltant d'aquesta sensibilització sobre seguretat a internet. Des del curs passat, bueno, més aviat des d'aquest curs, des de principis d'aquest curs, vam formalitzar un conveni entre el CSICAT i la Universitat de Vic per tal de fer establir una col·laboració entre aquest programa de sensibilització cap a internet segura i els estudiants dels nostres graus de mestre d'educació infantil i educació primària. De manera que aquesta col·laboració el que va permetre era que en la festa dels súpers, que es fa a l'octubre, si mal no recordo, a la festa dels súpers que es fa a Barcelona, a Montjuïc, ells organitzen un stand també adreçat a infants i joves sobre precisament temes de seguretat a internet i els nostres estudiants van poder fer de monitors en aquest stand prèviament formats per ells amb una sèrie de jocs que anaven adreçats a infants sobre aquesta temàtica. I arran d'aquesta col·laboració i aquest conveni, doncs també el CSICAT ofereix formació, que és el que està fent avui aquí. Vale? I això és tot, com vulguis, Tomàs, gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Marta. A mi, si em permeteu, ho faré dret, perquè si no em quedo com molt, molt lluny de vosaltres. M'acostaré, ja que vosaltres teniu tendència a veure-hi molt bé encara. Suposo la lletra menuda de la presentació la podreu veure des de darrere de tot, si no, mireu, hi ha lloc davant, no hi ha cap problema. Jo sóc Tomàs Moré, sóc el responsable de conscienciació i sensibilització del CSICAT i se'm va encarregar una mica, o se'm va donar l'oportunitat de poder parlar dins de l'AIWIC d'aquests temes de la competència en ciberseguretat. Abans en dèiem competències en la seguretat de la informació, en la sensibilització de l'ús d'internet. Bé, en general, aquesta és una matèria que us aneu trobant d'una manera transversal a dintre dels continguts que segurament en temes digitals podeu fer en aquesta mateixa universitat o en altres estudis que podeu anar fent en paral·lel a aquest. La importància és que, clar, el tema d'internet, segurament, si no existís internet, moltíssimes dels instruments o de les eines que utilitzeu per aprendre, per poder fer coses, serien impossibles. I segurament que internet és la font de coneixement, és el lloc on hem de saber ubicar els sensors, els sentits, per tal de veure què passa al món i què passa en tot moment i què passa en temps real. No? I llavors entenc que també com a professionals també hem de ser capaços de llegir el que passa a les xarxes. No només d'usar-les per entreteniment, per un tema de buscar informació, sinó també per poder capturar aquell interès de les coses que necessiteu per potser sembrar, cultivar el vostre neguit sobre les coses que hi ha en general a la societat. D'acord? Tinc una hora i quart per fer el contingut. Jo crec que hem fet més contingut del compte, però el que voldria és tractar una mica aquests aspectes de competències, comportament i entorn escolar per situar una mica el context. Després parlarem més d'aspectes d'amenaces, si compartiu o no algunes de les amenaces que us explicaré que passen a la xarxa. Contrasenyes, normalment sempre parlem de contrasenyes, però aquí, sobretot perquè sereu professionals, que les contrasenyes les manegreu i les manegreu moltes, també us donarem algunes indicacions que pot ser interessant que conegueu. Els aspectes de protecció de dispositius, tots porteu a la butxaca un dispositiu que es diu mòbil, potser més algun porteu més d'un dispositiu que es connecta a la xarxa, potser una tablet, un portàtil, Per tant, també tenir alguns elements de protecció d'aquests dispositius us pot convenir.
Algunes idees sobre què vol dir la navegació segura i la cerca de continguts. En l'era de la postveritat hem de també saber distingir les coses certes de les coses falses. Sabrem explicar als nostres alumnes què és cert i què és fals? Sabrem introduir criteris sobre la selecció dels continguts, la qualitat dels continguts? De fet, és una de les parts més importants de la seguretat, que tot allò que expliquem o documentem és realment íntegre. Realment sabem de què parlem perquè hi ha una font que ho referencia. I d'aquest tema segurament que la universitat contínuament en fa referències. Els mecanismes de la connexió, els wifis, bé, és una eina que vosaltres utilitzeu d'una manera, bé, on n'hi ha, si n'hi ha, fantàstic, no? Però us heu plantejat que potser sereu gestors de wifis? Possiblement vosaltres heu d'assegurar que els vostres alumnes tindran un wifi en tot moment i que no hi haurà problemes per aquestes wifis que haureu d'utilitzar. Bé, doncs també haureu de ser administradors de xarxes, segurament a les vostres aules. I, finalment, aspectes que tenen més a veure amb la seguretat i privacitat de l'smartphone, del tablet, d'un punt de vista potser més d'usuari. D'acord? Bé, hi ha molta teca, intentaré anar de pressa. Per situar una mica, tenim un planeta que està molt connectat. Però vosaltres que esteu a Vic, que no teniu cap problema de connexió, bé, depèn d'on viviu, potser sí que hi ha algun problema de connexió a la mateixa zona o depèn de quina zona sigueu, però us heu preguntat mai quanta gent al planeta està connectat? En quines condicions està connectada? Algú diria si la població del planeta hi ha més d'un 50% connectada amb una connexió d'ample banda? Superem el 50% del planeta ja? Va, sí, no? Els 6 que aixequen la mà. Bé, hi ha poc optimista. Més aviat, la sensació és que no, els nos. És que esteu poc actius. Bé, estem actualment al 43% del planeta connectat amb ample de banda. Això vol dir que encara no hem arribat ni al 50% de la població que es pot connectar com ho feu amb la vostra qualitat de connexió. I això porta a situacions d'inclusió, que per exemple el 80% del planeta com Europa, Estats Units, Japó, tenim uns grans avantatges sobre la connexió, però hi ha molts països on no arriba ni el 25%. Aquest és un factor que ens ha de també fer pensar sobre els usos de la xarxa. Si tothom interpreta internet pel mateix ús que fem servir nosaltres. Possiblement nosaltres estem neguitejats si tenim el Netflix, si tenim algun servei d'aquests de veure les sèries, si ens podem descarregar de forma pirata l'última versió. Hi ha un estudi molt interessant que avui, per exemple, publiquen els mitjans sobre els continguts que veiem a internet. Ens plantegem que el 80% dels continguts que veiem a internet ho fem d'una manera il·legal, d'una manera pirata. Bé, feu vosaltres el contrast si realment esteu dintre aquest 80% o esteu dintre el 20%. Però és un estudi publicat ahir mateix sobre els usos i els continguts il·legals de la xarxa. Aquí, d'aquests quatre factors, que és interessant que seguiu en aquesta web que es diu la web inclusiva o la internet inclusiva d'inclusiveinternet.io.com, aquesta presentació la tindreu disponible i per tant aquestes referències les podreu buscar, marca aquests quatre factors sobre la inclusió. Parla de la disponibilitat, del quant de cars són aquests continguts o la manera d'accedir a internet, de la rellevància dels continguts, de quina qualitat i quin impacte tenen aquests continguts i finalment parla d'això, de quant d'entenedors, i aquí podríem entrar molt al concepte de quant de competents som aquelles coses que trobem a les xarxes. Doncs bé, aquí aquest groc és el factor que potser m'interessa més. Aquí destaca que un 12% de la població femenina al planeta està molt, és a dir, la distància entre el sector masculí i femení a la connexió a internet, el 12% és la distància que separa el masculí del femení, és a dir, és més masculí que femení. Hi ha un 12% molt més endarrerit, a distància, respecte al sector masculí. Per tant, hi ha components d'inclusió que segurament en països més desenvolupats no és tan diferent aquest aspecte, però en països menys desenvolupats aquest aspecte hi és. I un dels aspectes que parla, aquesta última vessant, és de les habilitats de les persones per utilitzar els continguts i serveis d'internet i sobretot la seva capacitat de fer-ho amb seguretat. Moltíssima gent sap que hi ha internet, hi ha de tot, però no sap utilitzar-ho amb seguretat dels continguts. D'acord? De fet, aquí fa una llista interessant, evidentment els capdavanters, el cinquè és, per exemple, l'estat espanyol, amb 89,8 en aquest aspecte, aquest paràmetre,
però ens avança l'estudi que hi ha països com Xina, Perú, Tailàndia, Iran o Colòmbia, que aquest aspecte de la seguretat en la connexió els hi és fonamental i que ho estan avançant en posicions sobre aquest aspecte de la seguretat a l'hora de veure els continguts. I on es dona aquesta seguretat dels continguts? Doncs es dona a les escoles. És a dir, és una formació que es fa ja en els usuaris primerencs, a la primària, a l'infantil, doncs que l'aspecte de la seguretat a la xarxa és fonamental. També us he de dir que imprimir la seguretat no vol dir que es imprimi la llibertat. Per exemple, el cas de la Xina és evident. Molt sovint veiem la Xina com un gran país que s'està desenvolupant molt ràpidament en el tema de les tecnologies, perquè la major part de dispositius que té la butxaca s'han fabricat allà, però en canvi sobta quan us dic que, per exemple, el Pokémon Go és un joc que està prohibit a la Xina. I, per tant, el propi govern xinès ha hagut de desenvolupar una aplicació paral·lela, semblant al Pokémon Go, perquè el Pokémon Go no la batava, diguem-ne, en l'ús dins del país. Com tant altres serveis que si us aneu a la Xina us adonareu que no existeixen. És a dir, l'accés a Google o l'accés a l'iCloud són serveis que poden estar vetats en aquests països. I són països que estan desenvolupant i tenen molt en compte la seguretat de la xarxa. D'acord? Bé, després d'aquesta reflexió també hi ha l'aspecte de cap on anem. Cap on van també els vostres alumnes? Cap on aneu vosaltres? Que vosaltres ja sou una generació, diguem-ne, YouTube. Que ja no són una generació Google, que aquesta potser ja té més anys. No sé si la generació que vindrà ja no és YouTube ni Google, no sé si és la generació Snapchat o si és una altra generació. Vosaltres segurament sí que sou la generació més de Snapchat, d'acord? Però encara potser està per descobrir usos que els vostres alumnes futurs tindran. Però el que és evident és que s'ha abandonat tots els dispositius que tenen una tendència a ser fixes i, evidentment, la internet cada cop és més mòbil. 59% dels joves utilitzen preferentment dispositius mòbils abans que de dispositius fixes. Però també hem de saber que aquest comportament cap a mobilitat augmenta una sèrie de riscos, que no sé si coneixeu o no, que en el temps es van mesurant i en 4 o 5 anys de diferència hi ha importants canvis. Per exemple, quan parlem del ciberassetjament o el bullying, ahir mateix parlàvem del bullying a la televisió sobre testimonis concrets de bullying, en cap moment van parlar de ciberbullying, perquè aquests testimonis no van ser ciberassetjats en cap moment. Són testimonis que tenien una certa edat i simplement van ser assetjats, com poden ser assetjats qualsevol persona al seu lloc de treball, al seu lloc d'estudi, a qualsevol lloc. El bullying no és un tema només de l'escola, el bullying és un tema social en general. Ara bé, el ciberbullying té un component d'eficàcia o d'efectivitat que comporta la teva identitat digital, i aquesta, en els últims anys, de 2010 a 2015, hem passat d'un 15% a un 31%. Per tant, hem augmentat el doble l'efecte del ciberbullying. Tot i que és cert que aquest estudi, quan feia aquesta enquesta, deia que únicament un 23% d'aquest 31% se sentien realment molt disgustats o se sentien molt ferits per aquest ciberassetjament. Què vol dir? Que els que del 23 al 31 no se sentien tan afectats? Bé, doncs possiblement hi ha un ciberassetjament que és genèric, que no és dirigit a una persona concret, i aquestes persones no se sentien a dins. Tot i que aquell contingut ofenia, sabien tirar-se a l'esquena i dir això no va per mi. Molta gent se sent ciberassetjada simplement per veure el contingut, però no sap si aquest contingut només és adreçat a ell o és adreçat en general. Per tant, també aquesta component del ciberassetjament dirigit o el ciberassetjament obert a tot un col·lectiu, doncs hi haurà qui això ho sabrà gestionar i hi haurà qui potser no sap gestionar. Però malgrat tot això, no és aquest el paràmetre que més em preocupa. N'hi ha d'altres. Per exemple, el contacte que es fa amb desconeguts. Segurament vosaltres heu compartit o tingut la situació de que en un Instagram us està començant a seguir una persona i de cop us comença a enviar directes dient que les vostres fotografies són genials, que en feu més, que en compartiu i per què no d'una manera privada amb ell. I són usuaris que segurament no us coneixeu de res. I mireu els seus perfils i són perfils d'Instagram fantàstics, però no heu tingut ni heu compartit mai en la vida real cap tipus de coincidència amb aquestes persones. Però ja els coneixeu a partir d'una via digital. Doncs bé, el percentatge de joves que tenen interès de conèixer realment aquests usuaris que coneixen d'una manera virtual
augmenta, del 9 a l'11% en 5 anys. Vol dir que un de cada 10, una mica més d'un de cada 10, té interès en conèixer realment aquests usuaris que només ha conegut per la xarxa. Estiguin on estiguin, si estan a Vic, com si estan a Barcelona, com si estan a Nova York, però tenen interès en quedar i trobar-se. Un altre aspecte és la difusió de les imatges sexuals, que aquest, fixeu-vos que hem passat de l'11 al 52%. Aquí té molt a veure l'utilització del mòbil. L'any 2010, l'any 2015, l'extensió del mòbil entre algunes edats ha augmentat moltíssim. Però és bastant frapant, diguem-ne, aquest increment de multiplicar per 5 el contingut d'imatges sexuals. I quan aquestes imatges sexuals tenen a veure una mica amb persones conegudes, amb el meu ús, diguem-ne, nu, amb què em faig una fotografia i la comporteixo amb algú, això que en diem sexting, per majors de 11 anys, això també ha augmentat de 9 a 31%. Segurament ha augmentat perquè també les aplicacions que hi ha per fer això ho han maximitzat, ho han permès, d'una manera més senzilla. Poca gent, al principi sí que passava que molta gent potser podia enviar una fotografia amb contingut sexual d'una persona coneguda pel WhatsApp, però això generava molts problemes. Segurament fer-ho això amb aplicacions en què aquesta imatge no queda en el dispositiu de l'altre, per exemple el Snapchat, doncs pot afavorir molt més aquesta difusió d'aquests continguts. Però que afavoreixi no vol dir que els efectes siguin més greus, perquè segurament aquestes imatges també es poden capturar, també es poden reutilitzar, també hi ha hagut situacions en què usuaris de Snapchat han perdut el seu control dels seus dispositius o els seus comptes i per tant no està garantit per aquestes aplicacions que tot està assegurat. Depèn molt del nostre ús i com els fem. Bé, en tot cas, una reflexió que també hi ha aquí és que els pares, en general d'aquests nois, sí que intenten posar maneres de mediar, de conèixer, de dialogar sobre aquestes problemàtiques per intentar que l'impacte sigui menor. Però això no és el tema d'avui, no parlarem dels pares, parlem dels propis estudiants, que segurament en aquestes habilitats, en aquestes capacitats per gestionar el nostre perfil, el nostre dia a dia, necessitem segurament que si els menors saben més que els seus pares a internet, això ja és una realitat, 64%, si els menors diuen saber més que els pares quan fan servir el mòbil, és una obvietat, perquè els mòbils que venen per Reis són millors que els dels seus pares. Però, per exemple, que els joves no saben comparar pàgines per contrastar informació. I això és més de la meitat. No tenen sentit crític sobre el que llegint si és cert o no és cert. I això és un problema. O que passen menys temps amb la família o els amics que a internet. Bé, doncs això també canvia la manera, el model de relació entre les persones. I segurament deixem de fer algunes activitats i en fem només unes altres. I això pot tenir efectes també sobre el futur, sobre la relació entre les persones. Als joves els és més còmode fer un WhatsApp que no quedar i mirar-se la cara. I això ens ha de preocupar. Per tant, la relació personal, la normal, la que necessitem per viure, la que necessitem per relacionar-nos, no la podem canalitzar tota a partir del mòbil. He de demanar que la professora m'augmenti les notes de l'examen. Li enviarem un WhatsApp perquè ja si pica i ens augmenta les notes. Segurament ho entendrà com una mala educació increïble que li demanem un augment de notes en l'examen. Necessitem veure'ns la cara. Necessitem veure'ns, la Marta ho farà, a dir, aquesta persona ve dolguda perquè la nota segurament es mereix més. O aquesta persona m'està teatralitzant que necessita més perquè les seves companyes han tret més, els seus companys. Per tant, l'expressió, l'aproximació personal és molt important encara, i ho serà sempre. Bé, una de les habilitats importants a veure és que més o menys el 46% saben desactivar la geolocalització dels seus mòbils. Vosaltres sabeu fer-ho, no? Sabeu dir, no vull que es geolocalitzi el meu mòbil quan estic en aquest lloc. Val? La meitat diu que no ho sap, el 64% no ho sap fer. Un 89% diu que sap posar el bloqueig d'un pin o un patró perquè el seu mòbil no pugui ser vist per qualsevol altra persona per on ell utilitza aquest mòbil. Això, en tot cas, sembla que estigui a mans de tothom. Però saber bloquejar els pop-ups que poden aparèixer d'una manera indiscriminada quan naveguem,
encara hi ha un 47% que sap fer-ho i molta gent que no sap fer-ho. I segurament que molts de vosaltres heu tingut a vegades navegadors infectats d'aquests pop-ups que no deixen ni navegar. I no sabem, no tenim l'habilitat ni de treure-ho, ni d'eliminar-ho. Us ha passat això? Us passa? Bé, doncs són habilitats que tenen a veure també amb aquest control dels dispositius i dels programes. Hi ha un 83% però que té unes grans capacitats d'edició multimèdia. Això, en tot cas, els mòbils han incrementat moltíssim la capacitat d'explicar històries, de fer coreografies, de fins i tot gravar audioguies o videoguies sobre com es fan passos i els youtubers ho exploten i els influencers ens expliquen fins i tot com fer-ho. D'acord? Bé, en tot cas, aquests elements d'habilitats que alguns comporten millores en seguretat, alguns fins i tot ens poden portar problemàtiques si no hi pensem. Bé, dit això, el comportament dels joves són tots iguals? Bé, l'efecte d'aquesta diapositiva és que ens agrada distorsionar la realitat, ens agrada jugar, ens agrada fins i tot tenir un ús, diguem-ne, lúdic de les xarxes. I de fet, les xarxes socials ens porten molt a això. Però aquest ús també hem de pensar, sobretot per les edats dels nostres usuaris, des de com es fomenta i quan es comença. Aquest gràfic diu que dels 4 als 15 anys, quina és l'adquisició d'internet per edat. I ens ve a dir ja que 2016, no 2017, encara són dades 2016, més o menys el 25-30% de nens de 4 anys ja accedeixen a internet. I aquesta dada possiblement no diu gran cosa, però quan els expliques als pares o als mestres, diuen, home, però si venen a l'escola i ja saben connectar-se a internet, per on començarem nosaltres? Perquè ja la seva tablet ja saben fins i tot baixar-se un joc o saben descarregar-se l'actualització. Però, evidentment, no saben ni llegir. Veiem aquí increments importants a partir dels 7 anys quan realment són competents, per exemple, en l'leptoescriptura, quan ja saben llegir i fins i tot saben formular preguntes. I les preguntes es formularan a YouTube o es formularan a Google. Però és evident que hi ha molta de la component de capacitació de 8 a 10 anys, de 6 a 10 anys, l'hauran de fer els centres educatius. La poden fer a casa, però molts d'ells els fan a l'escola. I va incrementant aquest ús de la xarxa per buscar informació, per aprendre a contrastar-la, a saber ser crítics, etc. A partir dels 10 anys ja tenim un 25% dels menors que tenen mòbil. Abans anàvem a fer xerrades a quart, cinquès de primària, perdó, i ens trobàvem molt pocs mòbils. I ara quan diem, quants teniu mòbil? Encara que no el portin, et surt un de cada quatre. I aquesta és una realitat. A cinquè i sisè, més a sisè que a cinquè, ja fins i tot porten el mòbil a l'aula. Abans era a l'ESO, que estem a nivells d'aquests 80% i tants d'alumnes que tenen mòbil. Bé, són eines que hem de veure com els incorporem a l'aula i sobretot com incorporem la component aquesta de seguretat. És a dir, què poden fer i quins riscos correm fent servir aquests dispositius. D'acord? A banda d'això, hem de tenir molt present també que hi ha diferents usos de les xarxes. Diferents usos també en funció del gènere i també l'edat. En aquest gràfic, que us recomano que busqueu a la pàgina web de sobrepantalles.net, d'un psicòleg de Granollers, parla d'aquests usos entre nois i noies. I, per exemple, diu que als nois els encanta jugar, mentre que les noies molt poquetes juguen. No vol dir que no juguin, 28% juga. Però el joc és una component més masculina que femenina. D'acord? No sé si esteu d'acord. Encara jugueu? Sí, oi? En canvi, les noies, la seva tendència general és la comunicació. Però les noies tendeixen, de fet, històricament ha estat així, aquests dos conceptes. El que passa és que s'ha traslladat al món de les xarxes, al món digital, i veiem que les noies, preferentment, estan en un grau més per sobre amb la comunicació amb la família, amb la comunicació amb els amics, amb la comunicació per informar-se i per buscar suport de situacions, i que és menys desenvolupada pels nois. No vol dir que no sigui desenvolupada, perquè és una mica menor. Però també m'agrada notar altres elements. L'efecte de tafanejar, escoltar música és més de noies que de nois, però el tafanejar
se l'emporta les noies. I el concepte de tafanejar té molt a veure amb les xarxes socials. El tafanejar, de dir, quins són els usos d'aquestes persones que jo conec? Què es posen avui? Què compren? Què fan? Tot aquest element de component de contrastar i comparar. Aquest element hi és, a les xarxes socials. Descarregar coses també és una mica per superar de les noies. Però el de fer bromes o el de hackejar comptes és més dels nois. Però cosa, són habilitats que quan hi ha incidents concrets, també les sospites sempre cauen sobre els mateixos. També hi ha molta més preferència en unes coses que en unes altres. Bé, aquesta anàlisi que es va fer amb estudiants de Granollers, això es pot fer a tot arreu, hi haurà variacions petites, segurament, però són bastant en aquest marc, de diferents perfils que fan nois i noies. I també heu d'entendre que amb l'edat, amb el canvi amb el temps, hi ha conductes que s'incrementen i conductes que es redueixen. Per exemple, el hackejar comptes, una cosa que més o menys amb el temps sembla que es va reduint. Quan diem hackejar comptes, a vegades simplement el fet de suplantar una persona, de compartir una contrasenya i fer una malifeta. Bé, són elements que heu de tenir present. Això, si ho mirem a fora, un estudi als Estats Units parla del mateix. Diu, les noies, preferentment 61% Instagram, 51% Snapchat, Pinterest 33%. Pinterest és una xarxa social que en el 90% dels usuaris de Pinterest són noies. 90% d'usuaris de Pinterest són noies. Per tant, hi ha xarxes socials totalment feminitzades, totalment de gènere femení. I per altra banda, doncs, ens trobem a la vessant de joc, doncs, que els nois doncs, passen bastant per davant amb les noies. Va, això també teniu aquí la referència per si voleu buscar-la. Tots aquests grans usos que té la xarxa, evidentment, porta a grans, diguem-ne, impactes continus. De fet, cada minut a internet, aquest tipus de cercles ens ajuden, ens donen a entendre de què passa a la xarxa. I això és el que passa a la xarxa en general, per tots els usuaris. Quan parlem de joves, segurament ens veiem reflectits en un apartat concret del cercle i quan parlem d'adults, parlem d'altres apartats concrets del cercle. Aquí, per exemple, ens diu que l'Snapchat, que és una xarxa social que en més d'un 75% són usuaris menors de 25 anys, quan a un adult de més de 25 anys li donem un Snapchat, l'instal·lem, triguen 24-48 hores a desinstal·lar-lo del mòbil. No vol dir que no hi hagi adults que tinguin Snapchat, n'hi ha, però que és un tipus d'aplicació que no és prou intuïtiva per a algun tipus d'usuaris. I en canvi, usuaris més joves el troben molt més intuïtiu i molt més útil per a moltes situacions concretes. Doncs bé, parlem de que a Snapchat, gairebé 1,8 milions de snaps es creen cada minut. Que això, si ho comparem amb xarxes socials com per exemple el Twitter, molt ben beneïdes per oficials, per els mitjans, per l'oficialitat, pels adults, bé, un ou i una castanya. És a dir, l'impacte és molt més gran el de Snapchat que el de Twitter. Bé, aquesta component també la tenim molt present, que la xarxa varia molt de pressa amb usos, però no tothom té la mateixa visió de la xarxa. Hi haurà uns usos que són orientats a nous usos i són més joves, i enteneu bé perquè esteu en aquestes edats, i altres que són per edats més madures perquè simplement han incorporat aquest element. Una dada que no us puc donar aquí, perquè no tinc ben bé la línia d'evolució, però fixeu-vos que, per exemple, els correus electrònics, cada minut s'envien 156 milions de correus electrònics. Doncs bé, fa 3 anys aquesta dada va caient contínuament. Hem passat dels 203 milions que hi havia fa 3 anys als 156 ara. I aquesta dada va caient contínuament. Per tant, s'utilitzen com a comunicació altres elements, que no és el correu electrònic, i es donen per bons aquest tipus de serveis de comunicació abans que el correu electrònic. Per tant, hi ha un canvi també de paradigma a aquests usos. I això implica també conceptes
d'identitat, la manera d'identificar-nos en aquests comptes. Bé, si voleu, simplement per tenir dades, les apps que es descarreguen allò minut a minut, estem sobre les 342.000, i també que ho tingueu molt present, el negoci, que a internet també hi ha un model de negoci. I aquí veieu que les despeses que es fan minut a minut a internet estan sobre els 751.000 dòlars per minut. És una dada d'ús de la xarxa. D'acord? De fet, la resta, segurament, si hi ha alguna cosa que us sorprengui, a mi em sorprenia al principi que YouTube supera amb cerques a Google, i això ja és una normalitat des de fa 2 o 3 anys, perquè la gent jove prefereix informar-se a YouTube que informar-se a Google. Això també és un canvi important de la percepció de la xarxa. Preferim més veure un tutorial audiovisual que no un manual de text que, escolta'm, buscar l'índex i buscar on està el contingut, això és lent, és més lent. Però això ens ha de fer reflexionar a vegades sobre el criteri, el rigor d'aquest contingut. El que pot parlar un vídeo pot ser amb un criteri boníssim o un criteri nefast. I a vegades el contingut escrit té un component més de referència, molt més fàcil d'identificar autories, identificar d'on han agafat dades, de què estan explicant, d'on s'ha obtingut. D'acord? Bé, dit això, també hem de veure que hi ha molts més serveis que van apareguent, que aquests són nous, que no tenen potser ni un any de vida, alguns d'ells, però que també fan canviar molt l'aspecte i el concepte de l'amenaça. Els vídeos de 60, suposo que ara us diu poca cosa això, però els podeu trobar a YouTube també vídeos 360, que vol dir que quan nosaltres gravem un vídeo 360 no estem gravant un enfocament, estem gravant el 360 graus, estem gravant tot el que passa en aquella càmera. D'acord? Això per la intimitat té moltes conseqüències. Quan una persona entra en un vídeo 360 en un lloc, doncs evidentment aparteu-vos, que tot s'està gravant. No és allò, em poso darrere la càmera que no em vegin. No, no, es grava tot, es grava tot a totes direccions. El tema de la ubicació del Pokémon Go, heu sabut també que les conseqüències problemàtiques d'utilitzar un programa sense tenir en compte que podem accedir a zones privades, a entorns privats, i que possiblement el Pokémon Go no ens adverteix. Hi ha des d'aquell que entra al túnel de la Rovira, i evidentment al túnel de la Rovira hi haurà cotxes que venien en contra, o aquell que entra en una zona minada a Bòsnia. Bé, són comportaments de Pokémon Go que poden portar diferents problemàtiques. El Musical.ly, suposo que no sé si coneixeu l'efecte del Musical.ly, no sou gaire de Musical.ly aquí potser, alguns teniu? Sí? Ho feu servir? Bé, en tot cas, els que tenen ara 10 i 12 anys sí que fan servir Musical.ly i graven moltes coreografies en diferents entorns. I altres aplicacions, ja no dic l'efecte del periscop, amb la retransmissió, això també ho fa el Facebook Live, ho fa l'Instagram Live, però el fet de poder gravar en directe en qualsevol moment, en qualsevol lloc, això des del punt de vista de preservar la intimitat, doncs si ara jo estic aquí i m'estan gravant, jo sé que m'estan gravant i possiblement després es pot editar, però amb un vídeo fet amb el periscop, això que s'està gravant aquí està sortint arreu del món, tothom ho pot veure. D'acord? I altres efectes, l'efecte, per exemple, de també incorporar més tecnologia, internet de les coses, a dintre de les nostres vides. Aquesta placa, un Arduino, és una cosa que veiem com una cosa encara llunyana, però a les escoles s'utilitza per sensoritzar, de fet el tema de l'EWIC, per posar sensors a les nostres vides. I a dintre de casa tenim molts sensors per poder pensar, i n'hi ha. I llavors també a les nostres vides s'acabaran convertint a vegades en qüestions controlades per aquests dispositius. Això a l'escola segurament també ho hem d'explicar. Bé, tot aquest context i informació que us he explicat és una mica per dir-vos que això comporta amenaces i que amenaces són reals. Aquí us faig una llista ràpida, no tinc molt de temps perquè si no, no arribarem al final. Ens trobem amenaces del tipus que institucions públiques, com un hospital, és segrestat per un virus informàtic. I que el segrest d'un hospital, imagineu-vos l'hospital de Vic o un hospital d'un altre lloc, que en un moment donat,
perquè algun dels doctors o algun dels persones que treballen a l'hospital ha incorporat un virus al sistema de l'hospital. I aquest virus el que s'ha dedicat és a xifrar tota la informació de l'hospital. I la persona que han d'anar a operar d'aquí 10 minuts perquè s'està morint, ens queda xifrat el seu diagnosi, ens queda xifrada els seus anàlisis, ens queda xifrada els aparells que controlen l'aparell cirurgians, i de cop ens trobem bloquejats com a hospital, que no tenim cap informació per poder fer res. Tot està bloquejat, tot està xifrat. Això sí, ens surt un missatget que ens diu que paguem, si us plau, un rescat de $17,000 per poder recuperar aquesta informació. Això li va passar a aquest hospital de San Francisco, però pot passar a qualsevol hospital públic de Catalunya. Què li expliques als malalts, el que s'està morint, que no puc cooperar-lo perquè no tinc informació de què he de fer amb ell? Ni tinc la radiografia, ni tinc les dades de quin sistema de mescles de medicines he de fer servir, perquè tot això està informatitzat. Tinc tots els sistemes blocats, tot col·lapsat. I uns senyors, uns criminals, ens demana $17,000 per poder desfer aquesta situació. Val? Bé, és una amenaça important, pot anar en la vida de molta gent, això. D'acord? Un altre sistema és la ciberguerra. No sé si esteu al cas, però entre Ucraïna i Rússia hi ha contínuament espetegades importants d'acusacions sobre situacions concretes. Doncs durant 2 anys seguits, el desembre de l'any passat i el desembre de fa 2 anys, un hacker rus va entrar a l'estació elèctrica d'Ucraïna i va dir-li a l'estació elèctrica que les ciutats ucraïneses no estaven llum, que tanqués, que apagués. I gràcies a aquest atac informàtic va permetre que l'estació bloquejava que no es pogués donar llum a 3 o 4 ciutats ucraïneses. I per tant, aquestes ciutats que vivien persones i que necessitaven escalfor, estufes, cuinar elèctricament també, no podien. I van estar 15 dies sense llum perquè no sabien què li passava a aquella estació de control elèctrica. I tot era un virus informàtic que havia dit a aquella estació que no necessitaven llum. Anava donant l'ordre contínua de no necessitem llum, no necessitem llum, no necessitem llum, amb la qual cosa l'estació no donava llum. I ja està. Però evidentment va posar en jaque 15 dies aquelles ciutats ucranieses. Val? Un altre aspecte. Unes persones famoses, unes celebritats, comencen a rebre trucades, missatges, extorquint-les, dient que tenim unes fotos vostres, que us vau fer fa un parell d'anys, en què apareixeu en situacions una mica, podríem dir, poc públiques. I si aquestes imatges les fessin públiques, tindríeu algun problema. Per tant, ens podeu ajudar pagant, diguem, aquesta extorsió i no farem públiques aquestes imatges. Val? I una última situació, que és la contínuament que passa en bancs i moltes empreses que tenen molta informació, que són contínuament hackejades o contínuament intentant ser atacades per, evidentment, buscar aquest component de diner que poden contenir aquestes empreses. Val? Bé, tot això que us estic dient sembla molt llunyà. Sembla molt llunyà. Això passa a llocs estranys. Bé, aquí ens passen coses semblants des del vostre punt de vista, de perfil humà. Per exemple, tot sovint rebeu aquell típic correu de 500 euros per anar a MediaMarkt i comprar el que vulgueu. Oi que sí? I us demanen les vostres dades, que ho valideu. Oi que ho feu perquè aneu a comprar a MediaMarkt? O... directament al carpet d'espam. Però això la primera vegada potser no. La primera vegada potser piquem i posem les nostres dades. I donem el nostre número de mòbil, el nostre correu, i de 500 euros res de res. Val? Segurament que tots alguna vegada també anem a un lloc on hi ha un free wifi, com ara el d'aquí, que entenem que el d'aquí és la universitat que ens el proporciona i per tant la universitat té un sistema de revisar com funcionen aquests wifis. I quan algú d'aquí es connecta a aquest wifi, segurament hi ha algun element de protecció que els altres dispositius no puguin accedir als dispositius dels altres. Però a vegades hi ha free wifis que tenen aquest problema, que no estan ben protegits. I això també ens comporta pèrdues de dades o pèrdues, diguem-ne, d'informació dels nostres dispositius. D'acord? També existeixen moltíssimes aplicacions que són fraudulentes. Heu sentit de parlar del WhatsApp Gold, o heu sentit de parlar d'aplicacions que fan coses inversemblants, i ens les baixem
i el que fan és espiar el nostre mòbil. Són estafes, directament estafes, que prenen dades en els nostres dispositius. I per això diem, atenció, d'on ens baixem les aplicacions, perquè les aplicacions les ha d'haver revisat algú, i si baixem aplicacions que no hem revisat nosaltres, o quan diem nosaltres vull dir algú que faci la component de revisió de la seguretat que tenen les aplicacions, podem certificar que les aplicacions diuen que fan el que fan i no fan altres coses. Hi ha moltíssims jocs que es van vendre com jocs d'habilitat que llavors s'han demostrat que han sigut jocs d'espionatge. Han sigut jocs que ens hem instal·lat per dir, mira, aviam si aconsegueixo passar pantalles, i el que te n'adones és que durant 15 dies, durant 3 setmanes, durant molts dies, t'han mirat els teus contactes, t'han tret els teus correus, t'han enviat els teus números de mòbil a algú altre, etcètera, etcètera. Fraus d'aquest tipus. I finalment, el mateix que li passa a l'hospital ens pot passar amb la factura d'Endesa si rebeu vosaltres la factura d'Endesa a casa. Evidentment, si és el mes de març i ens van dir que el gener i febrer era molt car la llum i rebem una factura de 450 euros, la temptació de picar un enllaç que ens digui que aviam quina factura he rebut, ens pot fer caure en aquest virus que ens xifrarà tot el dispositiu. No només l'ordinador on t'obrim, sinó aquell USB que hi tenim connectat, aquell iPod que tenim la música, també ens queda xifrat, aquell disc dur que li posem tant en tant per fer les còpies de seguretat, tot això ens queda xifrat. I després ens quedem sense res, sense el treball que s'ha de lliurar demà passat a la universitat, sense les fotos de l'últim viatge, sense el vídeo que havíem estat elaborant durant molt de temps. Tot això queda xifrat. I ens posa allà que paguem 300 euros per poder desbloquejar aquesta situació. No són els 17.000 dòlars de l'hospital, però déu-n'hi-do. Bé, no hauríem de pagar-ho. Hauríem de tenir alguna prevenció sobre això i, per tant, tenir alguna còpia per restablir la informació que teníem abans. I segurament no caure en aquest element. Bé, ja veieu que aquí sí que us aplica més el dia a dia vostre, que coses que poden passar. Val. Si anem a posar mesures concretes, i no sé com anem de temps, però crec que tenim... Tenim fins a 2:15? Mitja hora, no? Sí. Perfecte. Doncs bé, una de les qüestions que podem canviar d'una manera molt clau és en la gestió de les nostres situacions diàries. Per exemple, amb les contrasenyes. Aquí us poso una llista, el primer llistat, aquestes d'aquí, que són les contrasenyes més utilitzades l'any 2013. Fixeu-vos quines són. 1, 2, 3, 4, 5, 6, password, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, etc. Doncs això era conegut el 2013. Doncs bé, mireu què passa el 2014. Que més o menys algunes, les que estan sortint en vermell, són les que no han perdut posició, estan allà mateix, i les que estan en verd són les que han guanyat, és a dir, que han anat més enrere, com a mínim estan una mica més segures, podríem dir. Però fixeu-vos que el 2015 li passa el mateix. Clar, no us poso el 2016, la tinc, però no l'he posat, però és bastant semblant. Si us dic que 1, 2, 3, 4, 5, 6 és una contrasenya que la tenen el 14% dels dispositius del món, us dic una informació que pot ser rellevant per vosaltres? El 14% dels dispositius tenen aquesta contrasenya. Per tant, hauríem d'aprendre a construir contrasenyes molt més segures que aquestes. Perquè aquestes són les contrasenyes més utilitzades, excessivament utilitzades. Algunes per alguna moda temporal. Per exemple, aquí veureu que el 2015, com que hi havia l'efecte de les Star Wars, apareixien, per exemple, això, la paraula Solo, la paraula Star Wars, com a contrasenyes més utilitzades. Per tant, també hem de tenir en compte que hi haurà paraules que poden ser molt, molt usades. I els hackers, evidentment, no saben aquesta llista de 25 contrasenyes, saben les 500 primeres. I entre les 500 primeres, aproximadament, el 70% de les contrasenyes dels dispositius. Amb alguna cosa tenim un problema greu si no sabem construir contrasenyes més segures que aquestes. Jo us proposo un joc, i és que jugueu aquest joc, el Password Blaster, que el que feu és destruir les contrasenyes dolentes i així apreneu quines són males contrasenyes a utilitzar. I per tant, no les utilitzeu si realment esteu en alguna de les de la llista, si les esteu utilitzant ja ara. Per tant, heu d'abandonar aquest fet d'utilitzar contrasenyes excessivament senzilles que es construeixen per temes de geografia del teclat,
perquè em va bé perquè al teclat puc recordar-me aquesta posició, per ordre, diguem-ne, de numeració, etc, etc. Què hem de fer? Hi ha un gran dilema, perquè si nosaltres donem aquelles polítiques que us posen a molts serveis de que les contrasenyes han de ser construïdes a partir de xifres amb números, lletres, intentant construir una paraula amb majúscules, minúscules, etc., ens trobem que als ordinadors els hi és molt fàcil d'acabar detectant-les. De fet, amb paraules com aquesta, un ordinador pot trigar 3 dies a trobar una contrasenya. D'acord? I això fa, fins i tot per nosaltres, complicat de recordar aquestes contrasenyes, perquè com que són complicades de construir, les acabem apuntant en un pòstit, les acabem apuntant en el mòbil, les acabem apuntant en l'agenda, i evidentment aquesta agenda algú ens la pot agafar, aquest pòstit algú pot veure'l, i el nostre mòbil en algun moment donat també algú pot robar. Per tant, a vegades la construcció de contrasenyes a partir d'aquestes paraules tan complexes ens genera molts problemes. La proposta que fem també és que penseu contrasenyes que bàsicament siguin llargues i no es construeixin a partir d'un patró de paraula, sinó a partir d'un patró d'una frase. I aquí us poso una contrasenya molt llarga, possiblement excessivament llarga, però aquesta contrasenya es demostra que és molt difícil de trencar. Un ordinador trigaria molts i molts anys, 550 anys diu aquesta, en trencar-lo. L'altra trigaria 3 dies, aquesta 550 anys. D'acord? Però en canvi, fixeu-vos la diferència entre l'un i l'altre. Que aquesta, que són 4 paraules encadenades, segurament és una contrasenya molt més fàcil de recordar. Puc associar els 3-4 conceptes i posar-los molt ràpidament. Mentre l'altre, el dubte de dir si el 0 anava aquí o anava aquí, el 4 on el vaig posar i per què el vaig posar. Enteneu? Per tant, hem d'aprendre a construir patrons de contrasenya que siguin més robustes, i robustes vol dir no complicades, sinó llargues. D'acord? I per tant, això és una bona garantia a vegades que no sigui fàcil d'identificar. Actualment, però, hi ha altres tendències, que són tendències de construir contrasenyes, que ens n'oblidem i recorrim sempre al doble factor. A dir, mira, jo ara la contrasenya és aquesta, però a més que em recordi en un mòbil que jo estic entrant en el Facebook, estic entrant a l'Instagram i m'envia un codi en el propi mòbil i que he de posar aquest codi per poder continuar. Si algú em hackegés la contrasenya, com que no té el meu mòbil, aquest doble factor, aquest doble element, codi que m'enviaran al mòbil, no arribarà a aquella persona que sap la meva contrasenya, per tant no pot accedir. És com una doble clau això. D'acord? Per tant, també estigueu al cas d'aquests sistemes de doble factor que a vegades pot alleugerir molt haver d'estar patint si algú té la meva contrasenya o no. En tot cas, estareu més vacunats quan algú sap la vostra contrasenya però no té dispositiu a punt. No el té el vostre. Però això també comporta que heu de tenir controlat quins dispositius tenen accés a aquests serveis. Si teniu més d'un dispositiu on habitualment us connecteu, que aquests dispositius no queden a la mà d'aquestes persones. D'acord? Bé, dit això, malgrat fem tots els criteris de guardar contrasenyes, de construir un patró, etc., és molt fàcil que un hacker accedeixi a un servei on hem deixat la nostra contrasenya, com per exemple Yahoo, i li prenguin tota la base de dades de les contrasenyes. De fet, això va passar, va passar fa temps, però l'any passat vam saber que Yahoo havia perdut 1 bilió de les comptes dels seus usuaris. 1 bilió americà, 1.000 milions de contrasenyes. 1.000 milions d'usuaris de Yahoo varen perdre la seva contrasenya. Quan nosaltres sabem que ens han pogut prendre la contrasenya perquè han robat directament la base de dades de contrasenyes d'aquell servei, el que hem de fer és recuperar la nostra propietat. I per recuperar la propietat, com qui ha perdut les claus en algun lloc i no sap on te les ha deixat, el més prudent és canviar el pany i canviar la clau. D'acord? Per tant, quan nosaltres sabem que han hackejat un servei concret, i aquí dic Yahoo, i segurament a la sala que tingueu Yahoo no hi ha massa gent, Flickr, Thumble, Dropbox, 68 milions de contrasenyes l'any passat, i d'altres, Bé, ara us diré on podeu trobar-ho. Però que moltes de les vostres contrasenyes, quan sabem que han estat hackejades, les hem de canviar. De fet, la tendència que hi ha hagut, i aquí hi ha una mica de 2005 a 2015, les boletes implica el volum d'usuaris que van perdre la seva contrasenya. D'acord?
Doncs de 2005 hi havia boletes molt petitones, sí que n'hi havia una de gran, però no massa, però la tendència en el temps és que les boles grans es van fent cada cop molt més grans. Per tant, cada cop més podem tenir serveis on se'ns ha compromès les nostres contrasenyes. I hem de saber-ho. I hem de saber gestionar-ho. Per fer això, és tan senzill com anar a una pàgina web, com aquesta, haveyoubeenfounded.com, i veure si estem en una llista d'aquestes que s'han publicat. Acabem posant un correu electrònic aquí, un nom d'usuari, i ens diu, vermell, o t'han pres la contrasenya a tal data, en tal moment. O verd, no et sabem de la presència de la teva contrasenya i la teva adreça en cap lloc. Per tant, també hem d'aprendre a buscar informació d'això. A vegades el servei, quan nosaltres entrem al Dropbox, quan ens han pres la contrasenya de Dropbox, ens diu, si us plau, canvia la contrasenya. Però no et diu el motiu. Els 68 milions d'usuaris de Dropbox que van perdre la seva contrasenya no els hi van dir que feia 4 anys que els havien pres la contrasenya. No els hi van dir que aquests usuaris, el que havien estat posant a Dropbox durant 4 anys, els podien veure totes aquelles persones que tenien la seva contrasenya. Ho van saber 4 anys més tard. Per tant, canviar la contrasenya ara potser fins i tot ja vas tard. La teva informació ja la tenen. Depèn de què hi tinguis a Dropbox. Per tant, és important informar-se d'aquests comptes que perdem. Home, si en aquests comptes hi teniu aspectes que compartiu amb altres usuaris, com pot ser un treball del centre i coses així, i en algun moment donat algú l'ha pogut prendre, potser dieu, no és massa important. Però si aquí teniu dades personals importants, tingueu-ho present, que pot estar en mans d'algú altre. Bé, com a futurs professors, també us poso aquí una proposta de treball, de dir, com traslladaríem això a l'aula? Com podríem explicar una contrasenya segura amb algú? Doncs bé, amb el famós joc de les boques, per exemple, hi heu jugat, no? Doncs si construïm les cares de les boques, per exemple, tres boques i fiquem diferents conceptes, ja sigui un nom comú, un objecte, un nom d'un lloc i un concepte abstracte, amb això podem construir combinacions de paraules, només en tres paraules. Si ho féssim per ordre, només 512. Si no ho fem per ordre, serien 3.000 i pico de combinacions. I si, a més, aquestes combinacions de paraules els voleu donar l'element que comparteixin una majúscula, un número, un símbol, a més, li compliquem aquesta robustesa de la contrasenya. Llavors podem comprovar quan de segura és aquesta contrasenya. I d'una manera aleatòria. És un joc que podem fer de manera aleatòria, de construir contrasenyes aleatòries amb paraules que són fàcils de recordar. I per tant podem explicar, ja als més menuts que comencen a construir contrasenyes, com fer una contrasenya molt segura. D'acord? Bé, un altre aspecte molt important és el tema de la navegació. Com naveguem. Ja hem parlat de la credencial, ara parlem de com naveguem. Molt sovint, quan estem navegant, no tenim present si tenim o no tenim dispositius que ens avisin d'accedir a llocs insegurs. Per exemple, l'antivirus. És fonamental tenir un antivirus en el nostre dispositiu que ens pugui avisar de coses que poden passar en la navegació. Ja no diem que hi ha aplicacions que poden ser mal utilitzades, però sobretot l'element d'avisar-nos sobre alguns avisos de navegació és important. I fer cas dels avisos. A vegades hi ha pàgines web que ens poden avisar de estàs introduint contingut en un formulari i aquest contingut, aquest formulari, el podrà veure molta més gent del que et penses. I sobretot aquest contingut que hi ha en el formulari són continguts de dades personals, que hi haurà el vostre número de mòbil, que hi haurà el vostre correu electrònic, que hi haurà la vostra adreça d'on viviu. Per tant, és important fer cas, a vegades quan hi ha indicacions d'aquestes, de dir estàs entrant en un servei que no és segur. Per exemple, quan accediu a La Vanguardia, a veure els diaris, i voleu fer una anotació en un fòrum de La Vanguardia, un antivirus us ha de dir que no és segur. Que La Vanguardia no és segura. I no és segura perquè és una web que no xifra encara les seves comunicacions. Que qualsevol persona que estigués omplint un formulari en aquests comentaris, qualsevol persona que veiés la nostra navegació, la podria estar veient precisament al nostre comentari. I si això ho fem des del wifi de la universitat, l'administrador de la universitat pot veure que hem fet un comentari al fòrum de La Vanguardia i exactament quin comentari hem fet. Doncs bé, aquests aspectes els hem d'anar elevant en atenció a l'hora d'utilitzar la navegació.
D'acord? Hi ha un altre aspecte molt important que té a veure amb l'enginyeria social i sobretot el que vosaltres coneixeu més pel concepte del phishing. D'un punt de vista electrònic parlem del phishing. El phishing molt sovint el vinculeu encara al món dels bancs, al món que rebo un correu electrònic del Banco Santander i jo no sóc usuari del Banco Santander. Com que no sóc usuari, no va per mi i directament ho tiro a les escombraries. Però bé, hi ha un altre phishing, que és un phishing que s'adapta, adaptatiu, que fins i tot s'escriu en català, s'escriu en francès. De fet, el grup de campanya del Macron, aquests dies, han revelat que van tenir uns certs atacs de phishing en els seus administradors de serveis. Doncs van rebre un correu electrònic, segurament en francès, en què se'ls estimulava a que canviessin potser una contrasenya d'un servei o que milloressin algun aspecte del seu sistema. Doncs bé, afortunadament, o no, no van picar en aquest phishing, però els hackers que volgudament enviaven aquests correus electrònics a persones concretes per intentar prendre'ls els seus sistemes, volien obtenir informació rellevant d'aquesta organització, en aquest cas la campanya del Macron. I el mateix li va passar a la Hillary, amb els seus equips de campanya, que van rebre uns correus electrònics d'aquest tipus, molt ben adaptats, en anglès, i evidentment adreçant-se a persones en què li volien fer distreure l'atenció sobre algun ús dels seus sistemes, i possiblement algú va picar. I per això, quan parlen de que en la campanya dels Estats Units un hacker va interferir en la campanya, vol dir que algú va prendre control de les dades dels correus electrònics de la Hillary. I per tant els va poder llegir. D'acord? Bé, el phishing, per tant, n'estem exposats tots. I la importància de mirar el contingut d'aquests correus i sobretot de les argúcies que es fan per tal que cliquem algun dels enllaços d'aquests correus. Això heu de, sobretot, anar molt en compte en dir, reconec l'emissor d'aquest correu? Reconec el contingut que em pot estar enviant aquest emissor? Si no conec ni l'emissor i el contingut ja no em ve ni de cas, hem d'intentar evitar picar en això. Però sobretot no ser tafaners a veure què passa clicant en aquests llocs. Primer perquè pot ser aquell ransomware que us he dit abans, però després simplement que pot ser que us porti amb un enllaç, amb un espai on te'l reconeixeu, diu, home, sí, això s'assembla molt a aquell lloc on jo canvio les contrasenyes. I em diu la contrasenya vella, i sí, sí, jo li escric la contrasenya vella i li poso una de nova, sense adonar-me que posant la contrasenya vella els estic donant directament la meva contrasenya a algú. D'acord? I això, quan ho feu amb un mòbil, al carrer, en un lloc amb llum, que no t'hi fixes massa, no saps distingir exactament si estàs fent-ho en el lloc oficial o estàs fent-ho en un lloc que ha sigut un teatret que t'han muntat per fer això. Enteneu? Per tant, penseu quantes vegades canvieu les contrasenyes en llocs que possiblement no esteu meditant, si heu accedit directament al lloc on se fa els canvis de contrasenya, o heu fet a partir d'un enllaç que algú us ha enviat. Un SMS, un WhatsApp, o un correu electrònic. Per tant, tots estem exposats a fer aquests clics que a vegades, per un tema de despist, d'anar atabalats, acabem posant contrasenyes en llocs que no toquen. D'acord? Això, evidentment, porta més riscos, que hem de també vigilar, que sobretot en la navegació sí que podem veure si accedim o no al lloc oficial. La URL la comprovem, mirem si realment la URL que entrem és la que diuen. L'entrada de Google és la mateixa, però és Google? És el Drive? És la conta que hauria de fer servir? És la primera que he trobat en el cercador i clico aquesta i ja està. O a vegades també hi ha altres aspectes molt importants que són els enllaços reduïts. Per exemple, els famosos bit.ly, que en xarxes socials tendim molt a mirar-los i obrir-los. Bé, sabem que hi ha al darrere d'aquest enllaç curtet. Pot ser un enllaç igualment fraudulent. Bé, en el cas de bit.ly, doncs fins i tot dona la clau de posar, abans d'obrir-lo, un mes a continuació d'aquest codi, posar un mes, i us donarà l'estadística de quin lloc us esteu adreçant i quanta gent hi ha picat abans. Si podeu veure si aquest enllaç bit.ly ha estat molt utilitzat en el passat o som els primers de provar-lo. No vulgueu ser mai els primers d'això. Per tant, mirem a quin lloc ens en portarà i si oficialment hi ha algú que ho certifica quin lloc és. Si és ben bé una web oficial o és una web que no té gaire reputació ni bona, diguem-ne, no sabem ni qui és.
Si rebeu un correu electrònic com aquest, no sé si teniu PayPal, utilitzeu PayPal, alguns? Un correu electrònic us diu que us han facturat, us han carregat en el compte de PayPal $79. Quin és el primer gest que us ve al camí a fer? Home, doncs això jo no he gastat, de què deu ser això, no? Ho puc tirar enrere? Puc fer alguna cosa per evitar aquest càrrec de $79? I anem a clicar al cancel·lar el compte, al cancel·lar l'operació. Ja hem picat. Ja hem picat. Perquè el que volien és que cliquéssim això. No ens n'anem a PayPal, entrem a PayPal i mirem si realment ens han carregat $79. Ens creiem el missatge i cliquem un enllaç del missatge que ens porta a PayPal, no, ens porta un fals PayPal, on haurem de posar l'usuari de contrasenya i on ens hauran pres la compte de PayPal. Val? Per tant, atenció, com podem picar molt fàcilment. Us ho poso més complicat encara. Quin dels dos PayPals és el fals? Per què? Tothom ho ha entès? Tots faríeu el de la dreta? Aquest és el bo o el dolent? Bé, però no ens van dir a tots que quan hi havia el candauet posat era segur? Té raó, eh? És el de la dreta. Però els dos hi ha el candauet posat. Val? Bé, actualment tenim algun problema i és que tots els webs demanem que es xifrin, sobretot quan parlem de transaccions bancàries. Doncs bé, els dolents també han après a copiar el xifrat. Per tant, també ens fan emulacions de xifrat. Xifrat vol dir que aparegui el candauet, però no vol dir que certifiqui que l'empresa que hi ha al darrere és PayPal. Llavors, l'única manera de certificar això és quan l'empresa apareix. Però hem de saber que ha d'aparèixer en aquests navegadors l'empresa. Perquè el normal, quan estem en un navegador, en una tablet que no controlem gaire, és que ens apareixerà només això, encara que sigui l'autèntic. I d'això se n'aprofiten. Que realment hauríem de mirar la certificació de l'empresa, si realment és PayPal. Perquè l'enllaç, com diu aquí, hi ha uns complements més endavant, no és ben bé PayPal. Posa paypal.com i hi ha un guionet. I aquest guionet vol dir que continua i que realment no és un domini.com. Encara que sigui xifrant. Val? Això, aquests dies, està sortint un atac d'aquest tipus que es diu amb l'apple.com a partir d'utilitzar els símbols d'Apple per canviar la A d'Apple per un símbol cirílic, per un símbol rus. I tu veus a dintre, veus aquí apple.com igual que l'Apple original. Però l'única diferència és que aquell símbol no és una A, és un símbol construït a partir d'una codificació cirílica. D'acord? I tu veus igualment Apple i et penses que és l'original. D'acord? Per tant, els usuaris hem d'anar agafant nota a l'hora de distingir el tipus d'atacs d'aquest tipus que poden produir-se. I quan ens hi van els diners, millor que hi estiguem al cas. I per tant aprenguem a llegir el certificat, clicar el candauet i mirar quina empresa realment està certificant què és això. D'acord? Per tant, el bo i el dolent. No és evident, s'ha de mirar. Bé, un altre aspecte molt important que té a veure amb la documentació, amb la informació, és també el fet d'intentar, des del punt de vista de vosaltres professionalment, buscar informació que la gent busca. Saber on hi ha les coses d'interès de la gent. Si vosaltres utilitzeu únicament els mitjans de comunicació digitals habituals, esteu en una bombolla de comunicació que és la vostra bombolla. La que Google us permet veure. Aquelles cerques que habitualment, històricament, heu anat fent, us construeix una bombolla d'informació. Doncs bé, és important sortir d'aquesta bombolla quan volem buscar el que la gent cerca, el que la gent li interessa. I per això també és important saber utilitzar serveis com les tendències o les cerques avançades, tant de dic aquí el de Google o de Twitter, que són les més fàcils d'obtenir, però intentar veure com documentar el que la gent busca en cada moment. I us adonareu que els temes més candents o més informativament interessants en una zona no tenen res a veure amb els punts d'interès que pot haver-hi globalment o per sectors concrets.
I per tant, també saber explorar quina informació busca la gent. En aquest sentit, us he de dir que els metges, que ja comencen a treballar sobre aquest tema, això no dic que treballeu Big Data, però és una manera d'entrar en aquest concepte de Big Data, els metges, quan volen saber quan hi ha l'afectació més important de la grip, se'n van a Google Trends i busquen què busca la gent sobre la grip. I quan troba els màxims, els pics màxims de cerca sobre consells sobre la grip o sobre aspectes concrets de la malaltia, veuen quan s'està produint el punt màxim d'assistència dels pacients als hospitals. Per tant, també hem d'aprendre a cercar aquelles coses que, com des del punt de vista d'interès professional, pot ser de dir, quan és el millor moment per cercar els continguts digitals o on te trobar els continguts digitals més interessants o què busca la gent quan busca continguts digitals, també saber veure què es fa servir, saber trobar les coses. Vale, aquí tindreu molta estadística. Un altre element, una eina interessant, també és el tema de senyalització. Quan nosaltres tenim un antivirus però volem saber què hi ha de cert en una web, també hi ha gent que opina sobre les webs. Llavors, hi ha serveis, com en aquest, el MyWatt, que us assenyala amb colors quines són webs adequades o no adequades. I fins i tot trobareu warnings d'aquest sentit, de dir, alerta que aquesta confiança que teniu en aquesta web és molt baixa, malgrat que la web sigui estèticament molt adequada, però potser el que parla aquesta web no és adequat. O fins i tot no és adequat des del punt de vista dels petits, dels infants. Perquè hi ha un contingut que o bé ells no entendran o bé està classificat com per adults. I per tant, també és bo utilitzar aquest element de referència, de senyalització. Això també hi és al mòbil. També podeu buscar en el mòbil aplicacions que serveixen per assenyalar aquests continguts. Un altre aspecte és el tema de la protecció de la vostra navegació. Els navegadors que utilitzeu. Heu de tenir molt present que en el món dels navegadors, els últims anys, del 2009 al 2015, hi ha hagut un gran canvi de l'ús de navegació. Si vosaltres navegau el 2009, era molt probable que la gent utilitzés l'Internet Explorer. I en canvi ara és molt probable que s'utilitzi el Chrome. D'acord? Bé, heu de pensar que els que generen els virus, els que generen atacs concrets contra els usuaris, sempre busquen maximitzar els usuaris. I per tant, si el 2009-2010 dèiem que Internet Explorer era molt insegur perquè hi havia molts virus que atacaven Internet Explorer, ara possiblement el navegador més insegur és Chrome, perquè és on es dirigeixen la major part dels virus. D'acord? Per tant, tingueu present que qui genera un virus ho fa en funció de quanta gent l'utilitza. No anirà a atacar un mitjà que utilitza poca gent, sinó utilitzarà un mitjà que utilitza el màxim de gent per maximitzar-ho. D'acord? Per tant, si hi ha complements de Chrome que poden ser insegurs, fem-li cas, aquests complements de Chrome potser han portat problemes. No dic que el Chrome sigui més insegur que els altres, dic que és el més atacat. I això implica també que tots aquells connectors de navegació que utilitzem, que necessitem per navegar, minimitzem aquest ús si realment no els necessitem, perquè d'aquests accessoris és on surten la major part dels atacs. Dels PDFs, dels Flash, del Java, d'aquest tipus d'accessoris, que a vegades hem d'accedir a una web que necessita, però totes les altres no els hi cal. Això tenint-ho present. Per això hi ha eines, com aquesta d'aquí, en aquest cas una independent, el Qualys, que el que et diu és què tens insegur en el teu dispositiu i hauries d'actualitzar perquè tens problemes, perquè la versió d'aquest navegador, la versió d'aquest complement és molt antiga. I contínuament ja sabeu que les aplicacions en el mòbil s'actualitzen molt sovint, en els ordinadors també s'hauríem d'actualitzar molt sovint, però no ho fem tant, i hauríem de fer-ho. Hi ha un aspecte que té a veure més amb la privacitat sobre la navegació segura. Anem acabant. Sí. Tots sabeu com funciona la navegació segura, la navegació en privat? Algú sap de què ens prevé, de quina prevenció agafem quan naveguem en privat aquest sistema? Ho associeu a que no ens protegeix? Avui navega amb sector insegur, amb mode incògnit? Sabeu com es navega?
Us ha passat mai que us heu quedat amb un dispositiu que no és vostre, de la universitat, d'una aula, d'un amic, un dispositiu que no és vostre, i us heu quedat allà amb el Gmail connectat, amb l'usuari logat? Amb una connexió privada no passaria mai. Perquè quan tanqueu la navegació privada, desapareix tota la informació d'aquell usuari que ha estat navegant en aquell dispositiu. Per tant, no esteu compartint mai l'usuari i les vostres dades amb un dispositiu que no és vostre. Per tant, l'usuari, amb un dispositiu que no és vostre, heu de poder garantir que aquell dispositiu us quedarà informació a dins. Si ho fem en una navegació normal, algú pot tornar a aixecar la navegació, per exemple, això passa també amb Facebook, que quan algú ha navegat pel Facebook, algú pot tirar enrere i veure la sessió de Facebook i tornar a accedir-hi. Perquè no hem sortit explícitament de la sessió. No hem dit apagar la sessió. D'acord? Per tant, aquí és on es pren moltes dades, es suplanta molta gent, simplement per accedir a comptes que estan oberts en altres dispositius. I per tant, la navegació privada ens evita això. A les escoles heu de tenir molt present si són ordinadors que llavors utilitzaran els vostres alumnes o utilitzaran companys vostres, perquè podeu acabar perdent tota la vostra informació. Acabo amb quatre consells sobre les xarxes socials. No tenim massa més temps, però també el tema de les xarxes socials, molt sovint li donem aquest element d'habilitat a que tot es pot fer, però també hi ha alguns consells que tenen més a veure amb què podem explicar i què no podem explicar en una xarxa social. No podem avançar al futur en una xarxa social, hem de parlar sempre de passat per protegir-nos, però sobretot aquest element de que la nostra informació personal pot ser usada posteriorment. I és evident que allò que utilitzem en una xarxa social avui, no sabem si d'aquí 8, 10 o 12 anys algú podrà utilitzar-la en contra nostra. Per tant, aquest control també del que publiquem és molt important fer-ho amb visió de futur. De dir, això que posaré ara, segurament algú pot mal utilitzar aquesta informació d'aquí 3 mesos, d'aquí un any, d'aquí 10 anys. Quina cara li faré jo quan entregui aquesta informació que jo he publicat? Per tant, ja sigui un Instagram, ja sigui un YouTube, ja sigui un Facebook, ja sigui un Musical.ly, ja sigui un Periscope, on te quedarà aquesta informació que jo he enviat a les xarxes? Potser jo la borro, però potser algú s'ha fet una còpia d'aquesta informació i la té en algun lloc. Per tant, tots aquests elements de control de la nostra informació personal és important de fer-la. Bé, us deixo la llista. Evidentment, també us posaré aquí al final. No hauríem de fer el troll a les xarxes socials. Hi ha excessivament encara moltíssima gent que es pren les xarxes socials una mica a broma, però quan aquest impacte li ve a 10 anys vista, perquè ara ja portem 10 anys de Facebook i sabem que els últims 10 anys hi ha gent que estava a Facebook al principi, que la va abandonar quan va veure què es podia fer des de Facebook, doncs bé, intentem pensar pensant quin mal ús en podria fer algú. Per tant, una mica, posem una mica de seny amb aquest tipus d'usos de les xarxes socials. I em sembla que és l'hora, però com que hauríem alguna pregunta, deixeu alguna pregunta per si hi és, i em sap greu perquè tallo una mica aquí la presentació, però també crec que hem començat una mica tard. Digueu. Hi ha alguna qüestió que voleu fer? Us heu aclarit alguna cosa? Us pot ser útil per alguna de les coses que hem dit? Sí? Us he deixat sense preguntes? O massa preguntes? Va. Algú que tingui a veure amb això? Algun incident que li hagi passat a algú que vulgui explicar? No? Bé, doncs, moltíssimes gràcies. I gràcies, Tomàs Moré. Res, només un minut per tancar la seva xerrada. Per resumir, en Tomàs ens ha comentat que estem en un món interconnectat. Ens has fet esment de la capacitat dels individus per utilitzar internet com un factor d'inclusió i, per tant, cal formació en això perquè accedeixin a internet amb consciència i amb criteri. I aquest és el paper que us toca a vosaltres com a mestres per formar aquests alumnes que estan en període de formació, en període de creixement, en període de desenvolupament, i a mi m'ha impactat
l'augment significatiu del 2010 al 2015 amb aquestes tendències dels infants i joves respecte als usos que fan d'internet. Per tant, és un tema que per mi és un buit a l'escola de moment i és un repte que teniu vosaltres que heu d'agafar amb força i amb empenta. Moltes gràcies.